La missió de l'espai. Quan els cotxes flotaven i les persones volaven, el 2527, un grup d'amics prodigis de 12 anys que estudiaven a la Universitat d'Oxford van rebre una carta de la NASA. Els demanava que anessin a l'estació espacial. Cadascun dels amics tenia un prodigi. El de la força era Cristina. La de la intel·ligència era Idoia. El líder era el Sergi. Que guai! De debò? A la NASA? Per a què fer-los esperar? Tots plegats van agafar un teletransportador i van anar a l'estació espacial. En arribar allí es van trobar un equip de nens també prodigis com ells que els va indicar on estava la sala de comandament, on els esperava la directora de la NASA, la senyoreta Somaya. Ella els explicaria el perquè de la convocatòria. El motiu de la urgent convocatòria és que un asteroide s'aproxima a la Terra i quan impacte serà el fi del món. I vosaltres sou els únics que ho podeu parar. Bé, quina pressió ens fica només començar. És clar, és una missió de vital importància. Anem-hi ara mateix. Us prepararé informació per a que poguéssiu interferir a l'asteroide. Quan arribeu a la Lluna, us donaré més dades. A la Lluna! No perdem més temps i aneu a buscar el coet. Una vegada van arribar on està situat el coet, van pujar tots junts. Quanta tecnologia hipermoderna! Què t'esperaves? És un coet de la NASA! De repente els motors es van engegar i el coet es va enlairar. Va ser un viatge llarg, però després de moltes hores el coet va tocar el terra de la Lluna i en aquell precís moment la directora els va dir: heu de col·locar en un punt exacte un microxip que està dintre d'una caixa al coet. S'ha de plantar al terra de la Lluna amb una gran força. A continuació els indicaré la localització GPS on fica el microxip. I522X233Z424. Se suposa que tenim que trobar les coordenades. Doncs anem-hi. Ves a saber on es troben aquestes coordenades. Idoia, saps alguna cosa? Sí, sé alguna cosa de les coordenades de la Lluna. I, segons el que ens acaba de dir la directora, han de ser ben a prop nostre. Van arribar a la localització. Ara, el principal problema era que necessitaven la suficient força per plantar el microxip. Jo, que sóc la que té més força. Plantar el microxip, tot es va aturar. I com per art de màgia, van ser teletransportats a la nau una altra vegada. Moltes felicitats, nois i noies. En realitat no existeix cap asteroide. Tot això ha estat una prova que us fem per veure com us movíeu en situacions extremes i de molta pressió. Heu demostrat que sou llestos i valents. Visca! I van tornar amb el coet a la Terra, a la seva Universitat d'Oxford, a continuar amb la seva vida d'estudiants. I tant si és mentida com si és veritat, el conte ja s'ha acabat.